Bueno, actualment estem amb més de 40.000 llicències d'esportistes. Això és un indicatiu de la bona salut del CEP. Ja portem 3 anys mantenint aquesta estabilitat. A més, el 45% de participació és femenina, llavors això està fent que ens apropem cada cop més a aquesta paritat. Per una altra banda, atenent la llei de professionals de l'esport, aquest any ens hem trobat amb uns números bastant optimistes, no? Davant dels partits, la persona que anava responsable, ens hem mogut entre un 55% de tècnics esportius que tenien aquesta titulació i aproximadament un 40% d'auxiliars tècnics. Les entitats, en aquest cas, estan fent un esforç molt gran, no? I nosaltres estem intentant donar totes les facilitats possibles per poder aconseguir el compliment d'aquesta llei. L'últim punt que surt sempre i és molt important és el semàfor de valors. Aquest any hem fet una innovació important, que és el fet que les entitats puguin valorar amb un semàfor el nostre tutor de joc. Consolidar la participació, mantenir aquesta estabilitat, continuar amb aquest increment de participació femenina a les nostres competicions. Un altre repte seria respecte a la llei que estàvem comentant abans de professionals de l'esport, no? Continuant fent aquesta progressió de cara a les entitats per poder facilitar-ho, no? De manera progressiva, poder implementar aquesta llei, no fer-ho de sobte. L'altra, i és la que tenim cada any, és el tutor de joc. La figura del tutor de joc, sempre ho hem dit, és la nostra cara visible, és molt important per nosaltres. Un altre, el semàfor de valors. Sí que amb esports d'aquí portem molt més temps, amb esports individuals ara ja portem 3 anys, comença ja a ser una eina més madura, i el que pensem és que s'ha de donar més difusió. I per últim, seria donar més suport al Departament de Comunicació respecte al tema de l'aplicació informàtica. D'alguna manera ens farà la vida més fàcil a tots els agents implicats. Fa uns anys que les granges d'aquí ens vàrem unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Oh, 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 oh. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.